una de les característiques de solidaritat sigui precisament la consulta popular, la regeneració democràtica, estar propers a la ciutadania i serà una pràctica habitual d'aquest ajuntament on nosaltres governem, que hi hagi consultes sobre aquelles qüestions que siguin importants i que creiem que no només han de votar els ciutadans una vegada cada 4 anys. Això no és un règim d'esclavatge democràtic, que una vegada has votat un partit polític durant 4 anys ja has d'assumir totes i cadascuna de les decisions de les institucions on aquest partit polític en formi part, sinó que aquelles decisions que realment siguin importants i marquin el futur d'un municipi o d'un país han de ser consultades a la ciutadania. Demostrarem amb aquesta consulta oficial sobre la independència, sobre l'adhesió d'Altafulla a l'Associació de Municipis per la Independència, que es poden fer consultes més enllà de l'àmbit competencial, ja sigui municipal o català, com es parla, que les consultes és un dret democràtic i que els ajuntaments poden consultar també sobre la independència, com ho pot fer la pròpia Generalitat de Catalunya, i aquest diumenge així ho demostrarem, i que per molt que la Soraya Sáenz de Santa Maria intentin posar pals a les rodes a la democràcia al nostre país, ja que les institucions del nostre país puguin consultar la seva ciutadania sobre qualsevol qüestió que considerin adient i important, com és el cas de la independència, si hi ha voluntat política, aquestes consultes poden tirar endavant perquè...